Fa 4 anys aconseguirem la confiança majoritària de la Universitat de València per dur endavant un projecte basat en els conceptes responsabilitat i transformació. Amb el lema La universitat que tu vols, proposàvem una universitat moderna, internacional, innovadora, igualitària, sostenible i diversa, on totes i tots trobareu el vostre lloc. La pandèmia per Covid ens ha fet adaptar al llarg d'aquests 2 anys la nostra manera de viure, de conviure, de relacionar-nos i també de treballar i d'estudiar. Gràcies al treball de totes i tots, en un procés de cogovernança, hem encarat aquests reptes i hem accelerat canvis i transformacions. S'ha reduït l'ús del paper, s'ha impulsat l'administració electrònica i comença a regular-se el teletreball. Hem creat UV Ocupació i UV Emprèn, Xat UV, Newsletter UV i el Centre d'Innovació. Estem impulsant l'Erasmus del futur a través de Fordem. Hem implantat noves titulacions i nous dobles graus. Som la primera universitat d'Europa en recepció d'Erasmus i la primera universitat d'Espanya en estudiants amb discapacitat. Estem duent la cultura als campus, on hem construït i adaptat edificis. Estem consolidant plantilla, estabilitzant les persones abans de la finalització dels seus contractes i facilitant i accelerant la seva promoció. Amb aquest espírit de ser una universitat pública, moderna, internacionalitzada, que projecta la identitat valenciana al món, et demane novament el teu vot. Et demane la teua confiança per continuar fer possible una universitat de les persones i per a les persones. Sé que són temps difícils i complexos, però entre totes i tots, parlant i treballant conjuntament, estem aconseguint avançar. T'invito a conèixer el nostre programa, que és un programa obert, a fer les teues aportacions per construir, entre totes i tots, la Universitat de València del futur. Gràcies per la teua confiança, comptem amb tu.